S'apaga el dia, arriba la nit, la lluna surt, tot és petit. Guardem joguines, tanquem el llum, el dia acaba, dormim junts. Bona nit, tanquem els ulls a poc a poc. Bona nit, demà el sol tornarà de nou. Bona nit, el cos descansa, el cor també. Respirem lent, tot està bé. El llit ens abraça dolçament, els somnis venen lentament. Bona nit, el món descansa amb nosaltres. Bona nit, tot és calma, tot és pau. Doncs ballarà entre surts. Bona nit, dormim tranquils fins demà. Bona nit, Pol i Elsa t'acompanyaran.